Què m'agrada d'aquesta escola? Doncs moltes coses. Primer de tot, que sempre estem innovant, que trobo que això és algo molt important a l'educació, i que els nens venen supercontents, i el gran equip de mestres que tenim aquí, que crec que és molt important. Doncs el que m'agrada més de l'escola és que treballem molt, molt, i treballem tots junts, i ens ho passem superbé i aprenem moltes coses. Ui, que és molt familiar, que tots els projectes que s'hi fan, i evidentment els nens, tant els petits com els grans. De l'escola m'agrada tot, però el que més m'agrada són els meus alumnes i els meus companys de feina, i la feina que estem fent aquí, que penso que és una gran feina. I ja ho diuen, treballa el que t'agrada i deixaràs de treballar. Doncs jo és el que estic fent. Pues mira, el que més m'agrada de l'escola és passar-m'ho bé amb els nens. Què és el que més m'agrada de l'escola? La diversitat, els espais i els companys. Els nens, sens dubte. A mi el que més m'agrada de l'escola, els alumnes. De l'escola, pues, tots aquests patufets, venir cada dia a treballar amb ells. Els nens, els meus alumnes, el bon clima que hi ha entre els mestres i alumnes, l'ambient que s'hi respira, la familiaritat que hi ha entre tots i totes, l'alegria que n'hi ha i la il·lusió, els nens que tenim i el bé que ens ho passem amb ells. Els nens petits. El que més m'agrada de l'escola és el bon clima que es respira. Doncs venir a treballar amb superbon rotllo amb tots els meus companys. El que més m'agrada, els nens i nenes, mira que macos. Doncs... És que ho sabia, eh? Calla, calla, no.